Els dinamitzadors i dinamitzadores són notícia. La responsable del Punt Òmnia, la Seu d'Urgell, Esther Collado, ha guanyat el Premi Europeu del Concurs en Dinamitzadores Excel·lents que convoca la Fundació Telecentre ORG. L'entrega del guardó va coincidir amb la trobada mundial de Telecentre celebrada aquests dies en un hotel de Sant Boi. Una placa commemorativa i un ordinador notebook que en realitat és un reconeixement internacional que forma part de la campanya Telecentre Woman, que ha seleccionat les millors dinamitzadores de telecentres d'Europa, Euràsia, Àfrica, Àsia Pacífic, Amèrica Llatina i el Carib i l'Orient Mitjà i el Nord d'Àfrica. La notícia ha creuat els 5 continents gràcies a internet. Les primeres felicitacions també li han arribat a través de la xarxa. Què suposa per tu, diguem-ne, aquest reconeixement com a millor dinamitzadora? Doncs la notícia, el primer moment va ser una mica, inclús una mica com a xoc, ¿vale? Perquè no m'ho esperava, tot i que jo ja sabia que havia passat diferents filtres, però clar, no t'esperes que realment t'escolleixin a tu quan hi ha una llista de dones dinamitzadores de diferents telecentres que són molt potents. For being the most outstanding telecenter woman manager in Europe, presented by Telecenter.org Foundation in partnership with Telecenter Europe on behalf of the Telecenter Women Digital Literacy Campaign, signed by Miguel Ramilla, Executive Director. Doncs m'han recordat molt, i això ho dic amb tot el cor, a tots els dinamitzadors de la xarxa Òmnia, tant dones com a homes. Perquè realment som nosaltres els que portem la tasca del dia a dia, la feina, les persones que creiem en el projecte i que lluitem per ell. I realment m'han recordat molt de tots ells. I really would like to congratulate her and all the telecenter operators like her who are working hard to serve the community. I really admire what they do, and I hope that they will continue doing what they do, because we need people like them to serve our community better. El dinamizador de un telecentro se convierte en una suerte de psicólogo social de la comunidad, ¿no? Y debe ser un articulador, un buen pasador de pelotas, ¿no? Pasador de pelota, queriendo decir, un traspasador de información y una persona que además permita traducir y explicar en un lenguaje sencillo las oportunidades que hoy día están disponibles en internet a la comunidad. The telecenter movement and telecenters around the world, including in Spain, are becoming great places for young people, particularly in small urban centers, rural urban centers, to learn about technology and the use of technology so that they can create a livelihood and get employment. So which is why we at Microsoft are very interested in what telecenter.org is doing. Doncs la sensació super, super bona, realment és una anècdota que recordaré sempre. Bueno, hem estat realment amb moltíssima gent de tot el món, persones, tothom relacionat amb el món del telecentres i de xarxes. Realment ha sigut impressionant.